Durant el període de 1980 i 1983, un grup d'amics que practicaven el futbol sala en tornejos estiuencs que es duien a terme a la zona del Maresme van donar origen al Club Futbol Sala de Vilassar de Mar. El club va ser inscrit com a entitat esportiva al Consejo Superior de Deportes, en la Direcció General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya i a la Federació Catalana de Futbol i, posteriorment, a la Lliga Nacional de Futbol Sala, per competir en els campionats organitzats per ambdues federacions. Les màximes categories assolides pels equips del club han estat pel sènior masculí la divisió de plata, les temporades 96-97, 97-98 i 2004-2005, i l'equip femení va arribar a la divisió d'honor estatal la temporada 98-99 i 99-2000. Actualment, el sènior masculí participa a la primera nacional A amb aspiracions de recuperar la divisió de plata en un futur, i el femení aspira a retornar a la divisió d'honor estatal ben aviat. El juvenil d'aquest club pot gaudir d'una bona temporada, ja que han quedat en primera posició en el campionat del Consell Comarcal del Maresme. Es tracta d'un club compromès amb els seus jugadors i que reivindiquen un respecte per aquest esport que, mica en mica, va creixent a les diferents poblacions de la nostra comarca. Des d'aquí esperem que continuïn ampliant el